Start. El guarda. Si va a venir a nit, es va a veure ahir, ja. Ha estat parlant amb ell. I diu, avui no treballava, diu, he vingut a posar a fer una foto. Diu, sabeu això de què va? Diu, si sabeu de què va, dic, home. Diu, que passàvem per aquí, com ell, no? Diu, a casa o una, diu, allà a Portugal, diu, com és això? Ja va. Estás esperando, ¿eh? ¿Se abren todos a la vez? Sí. Ale, Fernando, preta. Mira, las. Mira, van dando la vista.